L'estat social és una evolució que té el seu origen en l'estat liberal de dret. L'estat de dret és aquell estat que naix amb la revolució francesa i amb la revolució de Nord-Amèrica i que suposa un abans i un després en la història de la humanitat. S'acaba l'ancien règim i comença el nou règim. Aquest nou règim, nou règim eh, és un estat en el que es respecta la separació de poders, el principi de legalitat, la responsabilitat de l'administració i també una carta de drets i un sistema de garanties. Però aquestes revolucions van ser revolucions burgeses i van donar pas al que es va anomenar estat liberal de dret. Aquest estat liberal de dret suposava que el que assumia el poder polític era la burguesia i els drets que, es van, eh, que van aparèixer en les constitucions i la configuració d'aquest estat responia a la voluntat d'aquesta classe burguesa. Era un estat mínim, un estat no intervencionista, que sol estava preocupat per eh, drets civils i drets polítics sols reconeguts a aquesta classe burguesa. Aquest eh, estat liberal, veurem el pues, dret, dret a la llibertat d'expressió, dret a la del domicili, etc. Els valors seran la llibertat, però llibertat com no interferència, no entres en el meu domicili, no entres a censurar la meva llibertat d'expressió, no entres en les meues comunicacions. El mercat ha d'estar de regulat de forma lliure, l'estat no pot intervindre. La mano invisible que mueve el mercado el que produirà seran explotacions de la, de la classe burguesa sobre la classe treballadora. La igualtat serà sim, eh, solament igualtat formal. Tots som iguals davant la llei, però això no elimina les desigualtats. Fruit de la pressió de la classe treballadora vorem com els drets polítics aconse, aconsegueixen que siguin drets eh, universals per a tots i tindrem, passarem del sufragi censitari al sufragi universal. Eixa pressió de la classe treballadora aconseguirà una transformació d'aquest estat liberal i de l'estat liberal passarem a l'estat social de dret que agafarà força especialment després de la Segona Guerra Mundial. Aquest estat social de dret incorporarà, per exemple, a la dimensió d'igualtat, que era sols igualtat formal, una dimensió material. El... Tots han de tindre un mínim existencial assegurat per a poder desenvolupar els seus projectes vitals. És el que s'anomenarà procura existencial. Al costat dels drets civils, ara apareixeran els drets socials, drets a la educació, dret a la sanitat, dret a serveis socials, dret a si te quedes en l'atur tindre unes prestacions, etc. Això farà que l'estat ja no sigui un estat mínim no intervencionista, ara serà un estat intervencionista perquè necessita intervindre, per exemple, en el mercat per a regular-lo, per a que no hi haguin aquestes situacions de desigualtat entre la classe treballadora i els propietaris de les empreses. Com n'hi ha que eh, procurar la sanitat, l'educació, els serveis socials, farà falta eh, prestacions i farà falta regular un sistema tributari. Com serà aquest sistema tributari? Doncs serà un sistema tributari de caràcter progressiu, tots hem de contribuir a, a aquestes despeses públiques d'acord amb la seva capacitat i d'acord amb el principi de progressivitat. Què vol dir això? El principi de progressivitat suposa que el qui té més ha d'aportar més. Això tot és per a aconseguir que tots tinguin aquest mínim existencial. Aquesta igualtat formal ara també serà igualtat material. Aquest eh? estat intervencionista eh? s'anomenarà estat de benestar. Molts ara parlen de que hi ha una crisi de l'estat social, de l'estat de benestar, i que hi ha que retornar a posicions liberals on l'estat no cobreix ni la sanitat, ni l'educació, ni aquestes prestacions socials. Això és un gran error. El que hi ha que fer és racionalitzar l'estat social tampoc l'Estat pot arribar a tots els llocs. Eh? No pot ser el que molts han anomenat el papà Estado. L'Estat social ha de procurar que tots els que tinguin o totes les persones que tinguin menys capacitat econòmica puguin superar aquesta dificultat per a incorporar-se de forma efectiva a la vida social, política, econòmica, cultural de la societat. La nostra constitució parla en el seu article 1 de que Espanya és un estat social i democràtic de dret. I és efectivament un estat social. Reconeix el dret de sindicació, el dret d'associació empresari empresarial, el dret de vaga, però molt especialment reconeix un dret universal a l'educació, un dret universal a la sanitat, a la salut etc. Però avui per avui, i encara en, en l'any 2022, hi ha moltes borses de pobresa, moltes persones en situació de marginalitat, moltes persones en, en, en l'umbral de pobresa. I com és això? Encara hi ha el que s'anomena residus d'explotació. De, Encara hi ha situacions de, de persones que estan en una espècie d'infraclasse, llocs de treball molt mal remunerats que la gent els ocupa, sobretot gent que ve de fora i que no tenen possibilitat de progressar socialment. Eh? Això és un terme que va acunyar un sociòleg, Anthony Giddens, que va ser premi eh, de príncep d'Astúries, eh? la infraclasse, I, i els veiem, i veiem llocs de, en, en infravivendes, etc. Per tant, l'estat social s'ha de seguir con construint eh, permanentment, dia a dia, per a eliminar aquestes situacions d'explotació. I a més, hem d'avançar, perquè si és cert que la llibertat i la igualtat ha arribat a llocs molt importants, hi ha un tercer valor que estava en la, en la Revolució Francesa. Recordeu, igualité, eh, liberté, fraternité. On està aquesta fraternitat? On està aquesta solidaritat? El que hem d'anar és a construir un nou estadi, que és l'estat solidari de dret. I allà apareixen els drets de tercera generació, que sumen els drets de primera generació liberals, els drets socials i ara uns drets de tercera generació que són drets i obligacions. Per exemple, el dret a un medi ambient adequat. El medi ambient és un dret que tenim, però tenim l'obligació de transmetre'l a les generacions futures. No podem abusar d'ell. El dret a la pau, el dret a un desenvolupament sostenible, etcètera això encara està en estatus eh, naixent, i hi ha que desenvolupar, i hi ha que integrar a totes les persones que han vingut de fora o que són, eren d'ací, però que no han tingut oportunitats en la vida eh, per a que no queden eh, en aquesta borsa de marginalitat i puguen incorporar-se sa vida política social i econòmica i això sols pot aconseguir amb la solidaritat de tots. Aquest estat social en conclusió és una evolució d'aquest estat de dret, d'aquest estat liberal, primera etapa. Han passat a, a una etapa superior estat social que encara no està construïda del tot i que té que acabar en un estat solidari de dret Això, és el que esperem que en un futur eh, puga passar amb el suport de tots i amb la conscienciació de tota la ciutadania. Moltes gràcies.